De caramasses d'estes li direm un tio que em doni aquella bolla per anar. Sí, perquè això creix sense... Això no li cal fer molta cosa. Aquí ho veuràs, Ramon. Anem per la banda d'allà, el riu queda apartat. Quines bledes, Isabel. Quines bledes, nostre senyor. Oh! Veus com m'han fet bé, quedar-nos a mirar? De què, de què? Que han fet bé d'aparcar allí. Per què? Per què? Perquè sí. Perquè allí està la caravana del bitxo I aquest. ara estem encara com si està? No sé, Com si suposo. Però que ara estem a Roca Roja. Sí, Roca Roja. Roca Roja, que és el terme de Benifallet. Benifallet. Mira, que sortíem els dos caminant de cara a tu. Mira, mano, que bonic. O què és? Això, trobem, que és el canto de dalt i la pasta de la ceràmica, no? Canto de què? El canto de la vasija, mira, veus, això també. És que hi ha com un... Uix! Ah, sí? Mireu, mireu. Una ratlla. Porteu aquí la càmera, ensenya-ho. Mira, Fica-ho a l'objectiu. hi ha una ratlla. Se veu una ratlla de la ceràmica. I esta... ¿Dónde está? Fica-ho aquí, que no ho ensenyes. No ho ensenyo. Esta és la borda d'una vasija o altra. I esta té ratlla aquí. Ah, una ratlla, no vols dir Com una... se diu això? Una ratlla, un gravat, un fondo. I això... El lloc més ben triat i no pot ser. I... Bueno, jo t'hi dono.